Als 13 anys vaig entrar a un CRAE, que vaig estar fins als 18 anys. Quan vaig sortir allà vaig anar a una casa de dones en cas de vulnerabilitat i vaig estar allà visquent un parell d'anys i després vaig decidir sortir d'allà, independitzar-me més a fons. Estuve tutelado desde los 13 años hasta cumplir mayoría de edad. Me estuve moviendo por casi todo el Maresme y el Vallès. Y una vez ser mayor de edad ya me he ido buscando la vida yo solo y ahora también estoy trabajando de camarero. El principal motiu pel qual vam decidir formar aquesta associació va ser pel tema dels perjudicis. Sempre són els menes i la gent que viu al barri. Llavors jo vull trencar amb aquest estigma. Para que no hablen más de nosotros sin nosotros, que es el emblema principal de l'associació, ¿sabes? Per tenir veu. I vaig pensar també que jo tenia l'oportunitat d'aprofitar la meva edat, que és la mateixa que ells, de que no tinc cap autoritat ni cap títol cap a ells, llavors és com un plus per poder apropar-te i tenir més feeling. I el tema de l'idioma també, ja que parlo àrab, doncs aprofitar-ho. Cada dilluns ens trobem en un punt al barri, que és l'espai d'immigrants. Som diferents joves de diferents barris, cadascú ha tingut la seva història i, per exemple, una cosa que tenim en comú són que hem estat tutelats per l'Estat. En tot moment, encara que ells no entenguin l'idioma, sempre tenim alguna persona que tradueix. Oferim també classes de castellà i de català, són totalment gratuïtes. Intentem utilitzar i aprofitar totes les habilitats que tenen tots perquè tampoc surten a la llum aquestes habilitats perquè sempre són els menes els que roben i realment quan els coneixes de veritat coneixes que, igual que tu, tenen hobbies, habilitats, coneixements diferents. Igual que quan estàs en un CRAE, el tractament que has de tenir amb cada jove, si el pla de treball és el mateix per tots, és impossible perquè cadascú és com és. No a tots els agrada estar en un centre. En un centre tu tens les teves normes, tens els teus horaris. També passa que la majoria són musulmans i el tema del menjar, que si com és cerdo, no com és cerdo, no sé què, això són moltes mancances que han tingut. Estar sense família, amb nois diferents, de diferents països, i conviure amb ells, no? El dia a dia, creguis o no, és difícil. Diferents idiomes, no entendre bé. Als 18 anys, ja legalment, a menys que no pides una pròrroga, tu ja no tens permís per estar, per seguir al centre. T'ofereixen diferents llocs d'habitatge per tu escollir o tens l'opció d'anar amb la teva família, que en aquest cas la majoria no tenen la seva família aquí, o independitzar-te. Només és sortir al centre i ja està. Ets mena o ex-mena. Llavors tens els comentaris, els perjudicis. A vegades les paraules de la gent també és el que fa que algú decideixi una cosa o una altra. Todos los que son del centro son delincuentes, son ladrones. Cola, que se meten cola. Sí, que todos se drogaban. Que todos se drogan. Cada día se inventan otra cosa nueva para hacerles ver que no somos buenos, que somos delincuentes, somos malas personas, merecemos estar ahí, no sé. Estem parlant d'un menor d'edat. Què fa un menor d'edat al carrer, això primer, saps? Tingui la història que tingui. Tendrían que darles más salidas a los chavales estos que están tutelados, que tengan más oportunidades, más cosas que hacer, que no se encuentren solos en la calle sin tener ninguna ayuda. És que nosaltres només tenim l'experiència i les ganes o els somnis que tenim, però les eines que necessitem les tenen els professionals.